Valencianes, valencians, els treballadors van evitar el col·lapse del pitjor moment de la pandèmia. Van ser essencials. Les treballadores i els treballadors d'alguns sectors han hagut de parar la seva activitat per salvar milers de vides. Han sigut imprescindibles. El treball ha estat en el centre d'una emergència sanitària que estem superant gràcies a la vacunació i, sobretot, a l'enorme responsabilitat de la societat. Ara, el treball ha de ser la pedra angular de la recuperació. La creació de treball, sense dubtes, és el gran objectiu. És el gran objectiu d'aquesta transformació que propicien els fons europeus. Com en el New Deal, hem de posar la gent a treballar. I ho hem de fer en una direcció, la nova revolució industrial verda. Perquè sostenibilitat és salvar el planeta, però sostenibilitat és també i sobretot aprofitar la transició energètica, la digitalització i la nova indústria per crear més ocupació. L'objectiu és traduir les inversions europees que van a vindre en 90.000 llocs de treball a la Comunitat Valenciana els propers 3 anys. És una oportunitat inèdita en la nostra història que marcarà sense dubte un abans i un després. I això començarà a produir-se ara després de l'estiu. És la gran esperança. En este 1 de maig faig un recordatori fonamental. El progrés ha de superar identitarismes i lluites parcials per tal d'abraçar a la immensa majoria de la societat. El progrés ha de reivindicar l'orgull obrer, l'orgull de la classe treballadora que cada matí ix de casa per contribuir amb el seu esforç i amb la seva professionalitat a millorar el nostre país. I ho fa treballant als comerços i a les botigues, a les fàbriques i a les empreses, als hospitals i a les escoles, al camp i a la construcció. No hi ha patriotisme més gran. Una pàtria obrera que no demana himnes ni banderes, demana drets, oportunitats, capacitat d'entendre un projecte de futur. Més drets laborals que impedisquen precarietat i abusos, més oportunitats per aconseguir treball, un millor treball i més suport als desocupats que necessiten ajuda. Perquè, al contrari del que fan alguns, l'ajuda no es pot convertir-se en un estigma ni en un símptoma de fracàs. No estem a la Anglaterra de Dickens i la seva llei dels pobres de 1834 que feia sentir culpables als receptors d'ajuda pública. Tampoc estem en latituds més pròximes i actuals on es menysprea amb vergonya i arrogància les persones vulnerables. Estem en un estat del benestar europeu del segle XXI i així a la Comunitat Valenciana. A banda del suport estatal dels ERTOs, la Generalitat ha complementat el pagament en la Seguretat Social de més de 180.000 treballadors i ha donat una ajuda directa a 48.000 treballadors en ERTO i a 26.000 autònoms afectats. És la nostra obligació, eixa és la nostra obligació, limitar la destrucció d'ocupació, especialment en els sectors que s'han beneficiat de moltes ajudes públiques, propiciar la creació de treball i protegir aquelles persones que encara no tenen un lloc de feina. I en això estem. En això estem, perquè seguim en deute amb els treballadors i les treballadores, sempre essencials, sempre imprescindibles, sempre en el cor del progrés. Moltes gràcies i molt bon dia del treball.